Sembla que hi ha com un boom de botigues especialitzades en el servei de manicura i pedicura. Tu has notat això? Sí, molt. Sobretot els últims anys, la veritat és que han sortit moltes. Veus que ha augmentat molt la teva competència? La competència no, perquè nosaltres aquí tenim el nostre treball. És veritat que les clientes són totes les mateixes, i la gent, és veritat que les ungles i el cabell i tot ara és com molt important, és com l'imatge de la dona o el que sigui, i sí que la gent ara li dona molta importància i tenim de tot, tenim dones, homes, hi ha homes també que venen a fer-se les ungles, tenim una mica de tot. Doncs de seguida que vam obrir, ja fa un anyet, vam començar a veure que les clientes volien més i se'ns va començar a omplir l'agenda i cada cop més. Jo crec que és un sector que està en pleno auge i creix a moments, vull dir, és tot molt ràpid. Empleats mai és suficient, perquè aquí a Andorra si alguna cosa hi ha és que hi ha molt poca gent que treballi, en el sentit de que tenim poca mà. I gent que puguis fer el dia, la que vulguis, no l'acabaries. Vull dir, és constant, la gent que ve i et diu és que ho vull per ara i no pots, perquè tens la gent que tens, no tens més gent que contractar i no pots abarcar tota la gent que vol fer-se serveis estètics o de manicures, pedicures, celles, el que vulguis.